Ens ha tocat a milions de persones estar confinades a casa. Ens ha tocat estar allunyats dels nostres. Ens ha tocat prescindir dels dies més assenyalats del calendari. Ens ha tocat inventar mons per als xiquets i xiquetes entre quatre parets. Ens ha tocat aprendre de nou a gaudir dels xicotets moments. Però també ens ha tocat baixar la persiana dels nostres restaurants, bars i botigues, sense saber si podríem tornar-la a pujar. Ens ha tocat fer front a un futur insospitat per al nostre negoci. Ens ha tocat establir noves mesures de seguretat i prevenció, a casa, al carrer i als establiments. Ens ha tocat repensar les fórmules de les nostres empreses i obrir-les al món. I ens ha tocat, a alguns, estar en la primera línia de foc. Però ara, et toca a tu. Donem suport al comerç i hostaleria de Gandia. Regidoria de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia.